Vermell, blanc, lila, verd, groc. Vermell per l'activació econòmica, per apostar per l'economia productiva, per impulsar el nostre sector primari, la pesca i la pagesia, fomentant el comerç i productes de proximitat, perquè es va acabar el temps de malbaratar, privatitzar i viure del crèdit. Per una auditoria del deute, per renegociar-lo, no volem més números vermells. Per una cooperativa de crèdit just, per un estalvi sense trampes. Però sobretot, vermell per lluitar contra l'atur, ofensiva contra la crisi. Blanc per l'aprofundiment democràtic, perquè ja n'hi ha prou de tripijocs, la transparència ha de ser total, perquè som ciutadans, no usuaris, per municipalitzar i recuperar el control democràtic dels principals serveis públics, per una democràcia directa, volem participar. Lila pel blindatge dels drets socials, perquè ja n'hi ha prou de rentar-se les mans, suport actiu a totes les lluites, per erradicar la pobresa energètica, per la creació d'un menjador social, per la dignitat. Lila per l'equitat, perquè les dones ens hem d'empoderar, per la igualtat, siguis del color que siguis. Verd per la defensa del territori, per un compromís real amb la terra, per una ciutat sostenible i cohesionada, per avançar cap a la sobirania energètica i alimentària, per aturar l'Eixample Nord i posar l'urbanisme al servei dels interessos de la majoria, per salvar l'Hortoll, perquè tant de gris no em deixa veure el verd. Groc, perquè la cultura és motor de transformació, per donar suport al nostre teixit associatiu. Groc per la nostra llengua, perquè sigui de cohesió i benvinguda, perquè no ens la trepitgin. Pels nostres drets com a poble. Groc d'independència, independència per canviar-ho tot. Vermell, blanc, lila, verd, groc.